Aquí ara mateix esteu abordant ja els peus al Camp Nou, a punt d'entrar ja a aquesta. I aquí tenim el nou jugador del Barça. De fet, es fa una mica estrany dir nou jugador del Barça, perquè com hem anat veient, sempre ha estat un dels nostres, sempre ha estat un problema, i això també és el que va portar a finalment acabar la sèrie. Un dia som tots els Barça. Digue'm més la meva. Eric García. Com ha sigut aquest partit? Al principi, el primer quart hem sortit bé. Al principi hem començat amb molta intensitat. Jo sempre intento donar el màxim de mi mateix. No, l'afrontarem igual que hem afrontat aquest. Un dels equips que fa més gols a aquesta nit futbol club al Corona. És Guille, el centro, el remate, el gol, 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 gol. Marcó Eric García Martret. Eric García, avança Eric, continua Eric, incorporat a l'atac, el central, el jute. García, Jaume, ha estat l'últim en tocar la pilota. Eric García ha estat qui ha...